Senyora Joana Raspall, gràcies per rebre'ns. 100 anys aquest 2013, eh? Aviat vindran, sí, dintre aquest any. Ara estic vivint els 100 anys. No els he Centenari, a més a complert més. encara, però visc l'any que fa 100. Estic molt contenta d'arribar-hi. I tant, i amb aquesta lucidesa. I amb una vida vinculada als llibres, a la llengua des de ben petita, oi? Sí, estic molt contenta perquè a casa m'han protegit molt i m'han deixat fer la meva vida sense imposicions. Jo estic molt contenta de poder fer tot el que tinc ganes de fer, que no és gaire, però no és poc. Ara m'ensenyava aquest Jardí vivent, un dels últims llibres, més a la vintena de llibres que té Sí. vostè, i és un dels últims que sent més a prop ara, oi? Més a prop, perquè l'he fet des del primer llibre que vaig veure que era interessant, fins ara que encara sóc viva i encara trobo coses interessants, però ja no tinc força per dir-les. Em costa molt ara d'expressar allò que sento i he hagut de parar. Aquest és un poemari, malgrat tot, molt recent, Sí. que fa servir aquesta metàfora de les flors per explicar... Sí, aquell llibre m'ha anat molt bé perquè he agafat des de la impressió del doble llenguatge que existeix al que està la literatura fins a l'original dels meus pensaments sense acabar d'aclarir, però amb tota la seva amarguesa. És una amargantor que no es pot explicar. És trobar-se sol en un món ple. I això és molt interessant, perquè et fa veure moltes coses que no sabies que existissin. I amb la soledat es troben i s'entenen coses que abans no s'entenien. I ets capaç de viure coses que abans no hauries acceptat. I és una diferència molt gran. Quina és la gran lliçó que ara entén o que ara veu o que ara sap i que fa 20 anys o 30 no s'esperava? Doncs saber acceptar les coses tal com venen. Totes tenen un valor i totes tenen un efecte i totes tenen una diferència de criteri que no tenien als 20 anys. I ets la mateixa persona i vas veient com vas canviant i com vas sent diferent i et trobes tu mateixa i ets aquella mateixa d'aleshores, però molt canviada. Una de les facetes que l'han fet més coneguda, sobretot entre els escolars, és la seva poesia infantil. Centenars i centenars de poemes dedicats als infants. Aquesta és fora, la que m'ha donat més nom, i és fora de la meva circulació, perquè em vaig adonar que els meus fills no sabien res de poesia. Havien estat a l'escola tots i només sabien unes quantes poesies castellanes i catalana no en sabien cap. I jo vaig dir, doncs abans que jo em mori, llavors tenim uns 60 anys, vull fer molta poesia catalana perquè els nens també tinguin poesia. I vaig mirar de fer-ne prou quantitat perquè si jo em moria els hi durés. Dic, si em faig un llibre només, tindran un llibre, perquè ningú en fa, doncs jo en faré. I com que sóc gran, si en faig un, quedarà un llibre en català en poesia. Doncs en faré més. I em vaig deixar tot l'altre que estava fent i em vaig posar a fer poesia catalana. I em vaig fer molts.
Centenars, és que s'hi va Centenars posar de debò. centenars de llibres seguits. I em van dir, per què en fas tants? Dic, perquè moriré i quedaran els llibres i així n'hi haurà molts. I veureu, no podreu triar i seran aquests. I sí, vaig fer-ne 6 o 7 llibres. Què li aporta, des del seu punt de vista, què li aporta a un nen la poesia? Per què la necessiten? Perquè tenen el cap clar i net. No tenen el cap pres per cap altra afició. I això, quan de prendre de memòria, els hi dona el sentit vital que necessiten, perquè viuen a Catalunya i no poden separar-se de l'ambient, per més que hi hagi lleis humanes, hi ha una llei divina que és que cada un és allò que és i ha de saber allò que té. I per això molts van fer-ho, i molts són castellans i aprenen coses en català, perquè són aquí. Jo els agraeixo moltíssim perquè em repugna la persona que refusa allò que és veritat. O sigui, que una persona que visqui a Catalunya, on fa cents d'anys, que es parla d'una manera, per què s'ha de refusar? Que ho refusi una persona estrangera, ho comprenc, però una persona que és fill d'aquesta mateixa terra on es parla castellà ha de ser admès amb la mateixa estimació que es rep el castellà, perquè és fill d'aquesta terra. No pot dir jo trio la llengua, no la trio, ho soc d'aquí. Doncs jo acceptaré tot el que tingui aquí de viure amb vosaltres, de conviure, però jo soc, no em podeu canviar d'altra manera. Jo puc aprendre el xinès i no seré xinesa, el sabré bé, però no soc xinesa. Jo puc aprendre bé el castellà perquè visc en una terra que també es parla castellà, però no ho soc perquè tinc una altra llengua. S'ho imaginava quan va començar amb els primers diccionaris, en una època políticament molt més complicada, que ara, el 2013, encara hauríem de demanar perdó per parlar en català? Doncs no. El castellà se'ns va imposar com a norma de col·legi. I el vam acceptar com una norma de col·legi, com si tots fóssim a l'escola i n'aprenguéssim tots. Mai va ser, per exemple, si ens hem encaminat a fora i hem ensopegat, no direm, ui, que daño. Direm, ui, quin mal m'he fet. No ens sortirà en castellà. L'expressió directa catalana ens sortirà perquè la duem dintre, no perquè ens l'hem posada. El castellà sí que ens l'han posat, perquè ha dit, esteu en una nació, els catalans, esteu en una nació que si no parleu castellà no us entendran. Heu de parlar l'idioma de l'altre. Bé, ja el parlaré, però quan no m'obliguin no el parlaré, només quan m'obliguin, perquè jo soc d'una altra nació, i ho soc, ho sento. Si jo em queixo, si jo crido, si jo m'exclamo per alguna cosa, m'exclamaré en paraules meves, no amb les que m'han ensenyat a l'escola. Tornant, senyor Raspall, tornant al Jardí Vivent i que és l'últim poemari, l'últim llibre seu que em comentava abans, es veu amb cor, amb ganes, amb ànims
pensar, d'idear, d'escriure alguna cosa més? No, no, perquè tinc molta cosa escrita de la categoria d'en Jardí Vivent que no he publicat perquè no hi cap en un llibre. I jo tornaria a publicar una cosa en català. Per acabar, hi ha algun poema que tingui al cap, que sàpiga de memòria, que li agradaria compartir? De memòria no n'acostumo a tenir molts, perquè els faig d'un sentiment. I el sentiment no és memòria. Un dia pots veure blanc, lo blanc, i un altre dia aquell blanc et pot semblar brut, i un altre dia aquell blanc et pot estar insípid. És teu, t'ha sortit a tu. O sigui que miro més el fet que el resultat. Molt bé, senyor Raspall, que vagi molt bé l'aniversari, que vagi molt bé tot aquest any de celebració. Moltes gràcies. Gràcies per compartir aquesta estona, gràcies per les seves paraules, gràcies pels seus poemes i per la seva feina, de debò. Gràcies, jo us els dono a vosaltres, perquè si feu durar el meu pensament, tots els idiomes tenen el seu èxit i tenen la seva raó de ser i mereixen el seu respecte. Això mateix desitjo jo pel meu català. Així serà, gràcies. Fins aviat.